Benvolguts amics, ciutadans de la República Catalana Lliure. El moment que hem estat esperant amb vosaltres s'ha fet realitat avui. Vosaltres escriviu història. Nosaltres flamencs estem contents i orgullosos d'haver pogut acompanyar-les en alguns moments durant vostre camí fins a l'independència. De la capital de Flandes i d'Europa, un salut alegre i respecte. Respecte per la vostra paciència, la vostra disciplina, pel vostre pacifisme i la vostra perseverança. Respecte perquè, malgrat l'intimidació espanyola, el xantatge, les detencions, les persecucions, humiliacions i la violència gratuïta, mai haveu aturat i haveu continuat a creure en el dret democràtic d'autodeterminació. Visca la Catalunya lliure!